dominar els problemes matemàtics 2 és un quadern que el que fa és que ensenya als nens i a les nenes a pensar matemàticament. Qualsevol problema de primària es soluciona o bé amb suma resta o bé multiplicació divisió. I el que fa aquest quadern és que ajuda l'infant a saber quan un problema és de suma resta o és de multiplicació divisió. Aquest quadern, dominar els problemes matemàtics 2, no és un quadern en el qual es demana que facin moltes pràctiques de molts problemes que també, sinó, i per sobre de tot, ensenyar als infants a quin és el procés mental per decidir si és de suma o resta o si és de multiplicació o divisió, a no tenir absolutament cap dubte de quina és l'operació que s'ha de fer, a fer-la i, a més a més, a poder valorar si el resultat és lògic o no és lògic. Es diu que només el 30% de l'alumnat entenen els problemes matemàtics. Amb aquest quadern, amb aquesta metodologia, l'altre 70% de l'alumnat que sovint té conflictes acaba entenent i comprenent com es resolen els problemes perquè genera una ment matemàtica. Els animo a anar a boireeditorial.com, a baixar-se una mostra o a escriure a l'editorial per demanar que els enviïn una, no una mostra gratuïta a l'escola. I veuran com això és un enfocament absolutament diferent que els pot ser molt útil, en la meva opinió, per cicle mitjà.